no patiu, tots estarem a casa on vulguem a sopar. I bé, doncs, com recordareu, el 2011 la CUP de Tarragona es presentava a les eleccions municipals. Llavors obteníem al voltant d'uns 1.100 vots i els veïns reusencs aconseguien irrompre a l'Ajuntament, a més dels 3 que ja hi havia abans. El 2012, amb les eleccions al Parlament, augmentàvem els vots a Tarragona al voltant d'uns 1.800. Llavors obteníem 3 diputats del Parlament per Barcelona. Aquests fets han suposat, entre altres coses que ara no em toca esmentar a mi, que la CUP es visibilitzi i hi ha possibilitat de donar a conèixer el nostre projecte i actuar amb un peu dins i un altre fora de les institucions. Ha permès fer política en majúscules. També ha permès que més gent assumi el projecte i a les lluites i aportar les lluites a les institucions. A Tarragona, durant aquests 4 anys, persones com vosaltres, com ella, com ell, com tu, com jo, hem lluitat el dia a dia contra la corrupció, pel feminisme i l'alliberament sexual, per la sanitat i l'educació públiques i de qualitat, per la independència, per la cultura, contra les agressions al territori i al medi ambient, pels drets laborals i socials, per l'habitatge digne, sense rendir-nos, apostant per una altra manera de fer política, portant les lluites del carrer a les institucions, fins i tot sense tenir representació, fent una veritable oposició, amb preguntes al ple, mocions, denúncies a fiscalia. No ens ha tremolat la mà, i no ens tremola ni ens tremolarà tampoc estant a dins. Tarragona és un municipi on impera la connivència política entre tots els regidors. I on cal que el consistori hi penetri un nou vent. Un vent que ja fa temps que bufa, i que bufa fort. Vent que va de llevant a ponent. Vents del poble, construint ciutat des del poble i per al poble. Vents de cultura, com a eina de convivència i llibertat. Vents dels pobles per la justícia ambiental. Vents de lluita pels drets socials, la justícia i la redistribució davant la crisi. Un nou vent amb la participació com a motor de canvi social. Vents de lluita per l'economia social i solidària. Aquest diumenge cal anar a votar i cal que la CUP assoleixi el 5% dels vots per a posar un peu a l'Ajuntament. Cal donar la cara per la CUP. És el moment d'irrompre i fer-ho amb força. Seguim i seguirem. En primer lloc és un goig veure aquesta sala plena, aquesta sala de Tarragona, aquesta sala plena de gent lluitadora i combativa. Dir-vos que els advocats, i jo soc un d'ells, ho podeu comprovar, tenim el vici moltes vegades de llegir-vos qualsevol paper que ens cau a les mans. Us diré que jo aquesta tarda, fent un exercici segurament de masoquisme, m'he estat llegint una part dels programes d'algunes de les 13 candidatures que es presenten a l'Ajuntament de Tarragona. I ho he fet per mirar què deia cadascuna d'aquestes candidatures en un tema tan cabdal per Tarragona, com és la corrupció i com és la regeneració democràtica. Us haig de dir, en positiu, que alguna de les propostes que he trobat en aquests programes eren propostes agosarades, eren propostes compromeses, eren unes propostes interessants, eren unes propostes defensables. Però, malgrat tot, us haig de dir que totes aquestes paraules, tots aquests programes que m'he llegit no eren creïbles. I no eren creïbles perquè estan plens de paraules, però no tenien cap fet. I en canvi, us puc dir perquè ho conec, que d'aquestes 13 llistes sí que n'he trobat una que realment en els darrers anys ha estat capaç de defensar una veritable regeneració democràtica. I ho dic perquè realment la gent de la CUP, i ho dic jo que no soc militant, han estat capaços d'arriscar, d'investigar, d'anar al jutjat a denunciar les males pràctiques esteses a l'Ajuntament de Tarragona, a denunciar el clientelisme existent. Han estat els únics, i és així, que han estat capaços de denunciar públicament i sense pèls a la llengua els beneficis privats que alguns volen fer amb la sanitat pública. Malgrat les dificultats, la gent de la CUP no han caigut mai en el desànim.
malgrat l'opacitat existent en l'administració, han estat capaços de denunciar els increments de sous i dietes de l'extinta Caixa Tarragona. No han buscat el protagonisme, malgrat que sovint en serien mereixedors. I així és perquè davant 1000 portes barrades han optat no pas per retrocedir o quedar-se a casa, sinó que han optat per saltar els murs de la impunitat. Han optat per convertir el silenci còmplice que tot ho tapa en un crit de ràbia, de denúncia, de fermesa combativa. La gent de la candidatura d'Unitat Popular de Tarragona no només s'ha indignat davant de la corrupció, cosa que és evident, sinó que s'han alçat i ho han fet de manera tossuda, persistent, ho han fet per erradicar-la. No s'han resignat, sinó que han estès la denúncia. No han buscat excuses, com han fet altres, per no moure's en trobar un escull, sinó que ho han transformat en una palanca de canvi. No s'han amagat en cap moment en el resistencialisme de la derrota, sinó que s'han situat a l'avantguarda de la victòria. Ens deia Miquel Martí i Pol, en un dels seus poemes més coneguts, deia de «Si nosaltres callem, qui parlarà?» Doncs de la mateixa manera jo us dic, si la CUP calla, qui parlarà? Si la CUP no denuncia, qui parlarà? Si la CUP no està present a les institucions, qui gosarà fer entrar la veu del carrer sense pors, sense renúncies, amb totes les contradiccions en el consistori tarragoní? La corrupció, i el que és pitjor, la impunitat que la sustenta, tenen en la CUP un dels seus pitjors enemics. I puc dir, finalment, i ho puc dir en coneixement de causa, que la persona que es presenta com a cap de llista, la Laia Estrada, serà precisament una digna representant de tota aquesta lluita contra la corrupció i per la regeneració democràtica quan el 24 de maig entrin al consistori tarragoní. I ho sé i crec que ho farà. I ho farà, com ens deia l'Ovidi, apretant les dents i els punys, però ho farà també amb l'imprescindible somriure de la revolta. El 24 de maig, també a Tarragona, capgirareu la història. Abans de començar l'ús sèrio, només un apunt que és com a cau de llunes, nosaltres intentem sempre reivindicar que les persones tenim un primer cognom i un segon cognom. Si només un detallet, el segon cognom normalment actualment encara és el de la mare i com no la reivindiquem. Ara ve l'ús sèrio. Pensem que la lluita antipatriarcal no és una lluita aïllada ni moderna com sovint ens volen fer creure, sinó que és una lluita històrica. El patriarcat sempre ha estat un dels pilars fonamentals dels sistemes dominants i opressors. En l'actual sistema capitalista continua sent. El sistema capitalista no podria existir sense la reproducció i manteniment de les desigualtats socials. Unes desigualtats que es materialitzen en l'opressió i en l'explotació de la classe treballadora. Opressió que es tradueix en una explotació laboral d'aquesta classe, obligant-nos a acceptar jornades laborals desmesurades i amb salaris infims. La conjuntura actual de crisi natural en aquest sistema porta persones i famílies a viure en condicions extremes de supervivència intolerables. En lloc d'avançar cap a una nova societat sense desigualtats, estem retrocedint a passes agigantades. Històricament, el llibre mercat ens demostra que la classe treballadora mai podrà gaudir dels privilegis de les classes benestants. El capitalisme és tan agressiu que actualment ens volen fer creure que els nostres drets són privilegis. No oblidem que la sanitat, l'educació i l'habitatge no són luxes que hem d'agrair a les classes dominants. Són drets fonamentals que no deixarem que ens robin. Amb el desmantellament d'aquesta farsa que han anomenat l'estat del benestar, s'accentua la condició d'esclavatge de les classes populars. I per si no fos prou, dins d'aquest sistema d'esclavatge trobem una doble forma d'esclavitud. Les esclaves dels esclaus del sistema capitalista i patriarcal. Parlem d'esclaves, que som les dones treballadores, les que un cop incorporades dins el sistema laboral continuem mantenint una doble explotació, la laboral i la domèstica. Sense aquesta doble explotació, el capitalisme no sobreviuria. Una doble explotació que es tradueix en tasques domèstiques i de cura que ens han estat imposades a nosaltres, a les dones, per una pura qüestió sexual i reproductiva. Pensem-hi per un moment. Si les dones treballadores deixessin d'assumir, ni que fos per un dia, les suposades obligacions, la societat, en el capitalisme, no sobreviuria. Les dones ens veiem forçades a compaginar el treball assalariat amb treball domèstic per força invisibilitzar. Després de 2 jornades laborals, quant temps lliure ens queda per nosaltres mateixes? Parlem de dones treballadores, però no fem referència exclusivament a les dones que ocupem
o ocupen un lloc de treball remunerat, sinó a totes i a cadascuna de les dones que treballem, assalariadament o no. Totes som dones treballadores, pertanyents a una classe i no a una altra. Com a dones de classe treballadora, és la nostra obligació combatre aquesta doble explotació, aquesta doble injustícia, aquesta doble opressió. Per altra banda, hem de suportar una pressió estètica infame que ens ofega encara més, la qual respon a uns cànons de bellesa impossibles d'assolir i que ens aboca a patir inseguretat en qualsevol lloc i en qualsevol moment. Una inseguretat que és aprofitada pels nostres propis companys en forma de violència masclista i assetjament. Ens volen dèbils, ens volen vulnerables i ens volen submises. El patriarcat exagera la nostra tendresa i la tradueix en debilitat. Nosaltres diem, no som dèbils. La tendresa no és més que una eina natural i necessària per a la supervivència de l'espècie. Des que som infants, ens eduquen perquè reproduïm un rol carregat d'emocions diferenciades entre homes i dones. A les dones ens potencien la nostra sensibilitat, obligant-nos a ser princesetes i desprotegides. Mentre que als homes se'ls mutila qualsevol mostra emocional, obligant-nos a ser forts i valents. Aquesta manipulació emocional s'hauria de sumar, a mesura que van passant els anys, l'aïllament de la nostra voluntat de ser i de pensar amb el nostre propi cos. Ens transformen directament i sense alternativa en objectes de consum, en mercaderies infantilitzades. Podem ser consumides en diversos graus i formes, des del piropo més cutre fins a la publicitat més fastigosa, passant per les expressions diverses de violència masclista i acabant en la impossibilitat de decidir sobre els nostres propis cossos. No necessito la teva opinió sobre el meu cos. No necessito que em diguis quines mides he de tenir. No necessito la teva protecció per sentir-me segura. Serem primes i serem gordes. Serem altes i baixes, tendres però fortes, valentes i decidides. Serem com nosaltres vulguem ser. Decidirem sobre els nostres cossos, decidirem sobre el nostre treball i sobre el nostre oci. Sentirem com vulguem sentir. Estimarem i gaudirem la nostra sexualitat com i amb qui vulguem. No tingueu cap dubte que avortarem quan ens doni la gana, perquè avui ja hem decidit ser lliures. Cal que ens organitzem per combatre i acabar amb un sistema que fa diferents i oprimeix homes i dones, però nosaltres a les dones de forma doble, pel fet de ser dones i treballadores. Cal que ens creiem que la classe treballadora tenim força, podem crear poder popular i les dones juguem un paper clau en aquesta lluita. El sistema capitalista i patriarcal no ens podrà vèncer si ens organitzem. Dia a dia, pas a pas, combatrem les dificultats que el capitalisme, amb l'aliança del patriarcat, ens presenta. Ahir, avui i demà, amb la lluita feminista fins a la victòria sempre. Permeteu-me que us faci 5 cèntims de qüestions que ja coneixeu i d'altres que poden ser del vostre interès. En primer lloc, com ja sabeu, recordar-vos que no ens alimenten els bancs, és a dir, que no demanem cap crèdit i que, per tant, tota aportació serà benvinguda. Bé a través del web cup.cat/donacions o, fent-ho més fàcil, aportant calarons a la guardiola que tenim a la taula de fora. D'altra banda, aquest diumenge 24 serà un dia llarg i emocionant i ens agradaria que el gaudissiu amb nosaltres. Per això us convidem a que participeu en la jornada electoral, no ja com a votants, per suposat que també, sinó com a apoderats. L'apoderat és aquella persona que vetlla perquè la jornada electoral es dugui a terme de forma correcta, passejant pels col·legis electorals,
vetllant perquè les paperetes estiguin al seu lloc, que ningú faci pirulilles i estan present al recompte dels vots. Per a poder ser apoderat cal tenir una credencial o una acreditació i per això cal omplir un full amb les dades i aportar la fotocòpia del DNI. Aquí fora teniu fulls per tot aquell que es vulgui animar. Així mateix, també us animem a que, si voleu, agafeu les paperetes de vot que tenim aquí fora. Si no les heu rebut a la bústia, o si la voleu portar en un sobre des de casa, o si voleu repartir-ne entre familiars, amics i coneguts. A la taula de fora també en tenim. Per últim, per suposat, convidar-vos el dia 24, al vespre, al casal Sageta de Foc, on farem el seguiment del resultat electoral i celebrarem junts la victòria. Podrem gaudir un altre cop de música, aquest cop de la mà del Fito Luri. Hola, bona nit. Táctica y estrategia, de Mario Benedetti. Mi táctica es mirarte, aprender cómo sos, quererte como sos. Mi táctica es hablarte y escucharte, construir con palabras un puente indestructible. Mi táctica es quererte y tu recuerdo. No sé cómo ni sé con qué pretexto, pero quedarme con vos. Mi táctica es ser franco y saber que vos sos franca, que no nos vendamos simulacros para que entre los dos no haya telón ni abismos. Mi estrategia, en cambio, más profunda y más simple. Mi estrategia es que un día cualquiera, no sé cómo, ni sé con qué pretexto, por fin me necesitéis. Una hora, un secret, una carta, un tresor, una vida tranquil·la, una història de por, un núvol, un astre, una lletra, un acord, un àlbum de cromos, fotos sense colors, una estona en silenci de la revolució, pensant estratègies per estar sempre amb vos, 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 vos. Una tarda, un dibuix, una platja, un record, un piercing al seny, abric sense botons, una fita, un missatge, un viatge a un Van Gogh, una línia al mar, un planeta quadrat, una estona en silenci, fer la revolució, pensant estratègies per estar sempre amb vos, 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 vos. Un dinar, una flor, un cafè, un tom, un perfum embruixat, un llit ple de racons,
una olor, un espai, un estel, un nou món, un poema acabat, un sempre al teu costat. Una estona en silenci, fer la revolució, pensar en estratègies per estar sempre amb vos, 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 vos. Hi ha una cançó que me la va inspirar l'Agustí Aragonès, que avui també està aquí. Nits i nits de rondes sindicals per l'hospital on abans treballava. És una cançó que me la va inspirar ell i li vaig dedicar amb ell en un concert que vam fer, que no va poder venir perquè estaven tancats a la delegació de Sanitat. Una companya que també estava tancada aquell dia, avui també havia d'estar aquí, no ha pogut venir perquè de vegades la salut fa que ensopeguis. I des d'aquí només dir-li que no passa res, que un ensopega, s'aixeca i continua caminant. I a l'Agustí dir-li que em sap greu que avui no li puc dedicar amb ell perquè li dedico al Sergio i a la Conchi. Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis. Senyors, que tinc el cor atabalat, que he ensopegat un altre cop, que encara tinc pressa. Senyores i senyors, escoltin que belluga el món. La gent crida, senyors, els carrers són plens de colors, els impossibles ja no ho són, encara hi ha pressa. Senyors, hi ha platges a tots els racons, primaveres dins de tots els cors, plenes d'estrelles. És molt fàcil, vinga. Bona nit a totes i tots. M'han cridat perquè faci
unes pinzellades xicotetes de la situació de sanitat i això. Però no vull començar, encara que em diguéssiu pesat, sense dir el que vaig dir fa 3 setmanes o 4 dies. En primer lloc, demano el vot per la CUP. En segon lloc, dir-vos que me costa molt demanar el vot i votar, perquè jo no crec que les democràcies parlamentàries, que aquestes democràcies parlamentàries són democràcies nacionals, són democràcies que tenen la seva paret. Si no crec que les democràcies parlamentàries europees i americanes, encara que menys en la democràcia de l'estat espanyol, que és fruit del franquisme. És una herència del franquisme que va passar seguint per Convergència, PNV, Esquerra Republicana i el Partit Comunista, la seva sucursal de Catalunya, que era el PSUV. I això que va fer d'entrada. El sistema sanitari català és el més corrupte i el pitjor de l'estat espanyol. El millor és el basc. Les comunitats molt paregudes, però això no s'hi pareixen res, com una castanya. Llavors, el primer, a principi del 80, mentre el País Basc van fer tota la sanitat, la van fer de la seguretat social, aquí a Catalunya, la dreta nacionalista, la dreta espanyola i la seu d'Esquerra, no ho oblidéssim, i la seu d'Esquerra van muntar tot aquest tinglado que tenim a Catalunya, de Sánchez Tecles, Saceses, consorcis i romansos. I això per què ho va fer la seu d'Esquerra? La seu d'Esquerra va apoyar a Convergència perquè el que no dominava l'Ajuntament, dominava el Consell Comarcal i tots xupaven del vot. I com diuen els castellans, d'aquells barros vienen estos lodos, o com se digui això. Llavors, això ens ha portat al que ens hem trobat el que tenim ara. Ara ho trobem Consorci Lleida, Consorci el Sant Pau, el Plan Funcional de Tarragona. Els plans funcionals significa privatització de la sanitat, prestamisme laboral, llistes d'espera, diferències en les operacions, exclusió dels immigrants, tot això. I això és el que us ha portat. I a la província de Tarragona se la van partir. La gent de Reus que dominava el tripartit, penseu que el primer tripartit se va fer Reus, van optar per Safesa i van agarrar de Reus fins a l'Aragó i fins a València, excluint Vila-seca, que ens ho van deixar per de Santa Tecla, que ens va apoyar Convergència aquí. I aquí el fenomen no se diu teclanització. Aquí estan fent rics a la tecla. Aquí l'únic que volen és donar diners a la tecla i arruïnar a l'ICS, arruïnar l'hospital públic. La tecla és privada, no ho oblidéssiu, la tecla és privada. I llavors, això ho ha fet Convergència. Què fan els partits que eren a l'Ajuntament? Ho han denunciat alguna vegada els partits que eren a l'Ajuntament? Jo no he vist cap denúncia dels partits que eren a l'Ajuntament. Llavors, jo continuo, i per això, perquè la gent de la CUP ha estat al carrer Natos, en tota l'esquerra anticapitalista, en totes les mobilitzacions per defensar la sanitat, per defensar l'ensenyament, per això demano el vot per la CUP, que com veieu aquí, jo, la meva ideologia no és de demanar vots. He votat molt poques vegades. Només voto a l'Assemblea de Treballadors i a l'Assemblea de la Moscala. Però no n'hi ha prou en votar la CUP, senyores, companyes, com se diu. No n'hi ha prou en votar la CUP. S'ha de votar la CUP i s'ha de seguir lluitant al carrer. Això només hi ha dues paraules, lluita i autoorganització. I si lluitem al carrer i les companyes de la CUP que entren a l'Ajuntament us poden servir de portaveu, és per això, però no oblideu, no n'hi ha prou en votar. Això és el que fa l'hora del partit. Vota molt i ja te barrarem durant 4 anys. No, votar, autoorganització i lluita. Amb aquestes paraules, dir-vos que bé, a mi se m'ha citat aquí per parlar sobre una mica el concepte i la campanya d'independència per canviar-ho tot. Abans de començar, volia ficar una coletilla, una cosa que darrerament s'ha escoltat altres
líders o personatges d'altres partits polítics reformistes o socialdemòcrates parlant d'aquest concepte que ha estat impulsat des de l'esquerra independentista i des de la CUP des dels inicis, el concepte per canviar-ho tot, deixar-ho clar, no és un concepte reformista, no és un concepte socialdemòcrata. Independència per canviar-ho tot vol dir construir una independència socialista, feminista, antiimperialista, etc. Això vol dir. Vol dir acabar amb el règim capitalista que ens està oprimint i no només aquí, arreu del món, a tots els pobles del món. No hi ha terceres vies. Ens toca, com deia l'Agustí, votar la CUP aquest dia 24 de maig, aquest diumenge, però també ens toca estar al carrer i lluitar. Com que estem davant d'una contesa electoral i com que volem canviar-ho tot, volem fer la revolució, hem de canviar també, amb aquest concepte de canviar-ho tot, la manera de concebre i entendre el que és la política. I de fet ja ho estem fent dia a dia, cada dia ho estem fent i la CUP ho està fent, no només a Tarragona, des de fora, a tots els altres llocs, municipis i al Parlament des de dins. Nosaltres, la CUP, l'esquerra independentista, l'esquerra anticapitalista, no ens podem sentir hereus i hereves en cap dels casos del pujolisme polític. En cap dels casos. Veiem totes on ens ha portat el pujolisme polític. Ens ha portat a la desgràcia i a la misèria. I aquí estem, amb una sanitat com la que l'Agustí ens estava descrivint, amb un ensenyament paupèrrim i cada cop pitjor, i amb una cultura política decadent, on aquí només se'ns demana que votem cada 4 anys i un cop allà ells i elles faran el que els doni la gana. Nosaltres no som hereves del pujolisme polític, enterrarem el pujolisme polític. Pel contrari, sí que som hereves de totes aquelles lluites que arreu dels països catalans, les classes populars, al llarg de la història, han dut a terme. La classe treballadora, d'aquestes lluites som hereus nosaltres. Som hereus i hereves de les col·lectivitzacions dels anys 30, al Principat de Catalunya i arreu dels països catalans. Som hereus i hereves de la lluita contra el feixisme i la revolució social que es va dur a terme aquí. Només fa 70 anys o 80 anys aquí s'estava col·lectivitzant les nostres terres, s'estaven col·lectivitzant, d'això som hereves. Som hereves també dels maquis i de totes aquelles persones que els van acollir i els van ajudar i van poder fer que la lluita clandestina contra el franquisme fos una cosa real. També som hereves d'aquelles militants que durant la transició van plantar cara a això que s'anomena transició i que va ser un xiringuito per tal que els de sempre seguissin governant el bacallà. Som hereves d'aquelles que ja van dir que no a la Constitució, que no a l'Estatut. D'aquí venim, d'aquelles que van lluitar contra el servei militar obligatori. Som hereves del Sant, som hereves de Terra Lliure. D'això som hereves nosaltres. Aquestes no són les nostres institucions. No només anem allà a impugnar els corruptes, també anem a impugnar les institucions. A elles, en si mateixes, no ens representen ni ens poden representar. Fa més de 2.000 anys ja, el filòsof xinès Sun Tzu ens va dir que si comences una batalla en el terreny de l'enemic, amb les normes de l'enemic, d'entrada ja has perdut. I allò, les institucions són això, les normes de l'enemic i el terreny de l'enemic. Allò és una fal·làcia, allí no hi ha igualtat d'oportunitats, allí no hi ha democràcia, allí hi ha la dictadura del capital contra la classe treballadora. L'estat espanyol i els estats capitalistes no són neutres, no existeix una neutralitat de l'estat, estan de la mà dels bancs, dels banquers, dels corruptes, dels lladres, de l'OTAN, dels imperialistes, d'aquests van de la mà. I per això aquestes institucions no ens serveixen. En repetiré, tota la institució de l'estat espanyol, des dels ajuntaments fins als parlaments, fins als alts tribunals, tot és herència del franquisme. I això és herència del franquisme, del pacte del franquisme amb la socialdemocràcia espanyola, amb el reformisme, amb les burgesies autonòmiques. És un pacte entre ells per seguir tallant el bacallà una vegada més, i és per això que van crear aquestes institucions que són neoliberals, que són imperialistes i són masclistes, i torno a dir, no ens representen i les anirem allà a combatre, però també ho farem des del carrer. Per tant,
cal dir-ho, que són institucions hereves del pacte amb el feixisme, són espanyolistes, regionalistes i deliberadament masclistes. Aquestes no són les nostres. I si cal, que cal, serem totalment deslleial amb elles. El procés d'independència també, especialment, passa per crear unes institucions per la classe treballadora, de la classe treballadora i autogestionades per la classe treballadora. Una efemèride que vaig mirar i casualment el 19 de maig de 1925 a Omaha, als Estats Units d'Amèrica, va néixer Malcolm X. Per nosaltres, Malcolm X és un referent en totes les seves teories i en tota la seva pràctica política, malgrat ser religiós, i ja ho sapeu, però té una cita de tantes que, bé, podria dir que tots els mitjans són necessaris perquè aconseguim la nostra llibertat com a poble. Doncs avui, precisament, estem aquí, el 24 de maig, votant la CUP, donarem suport a un mitjà. Però n'hi ha més, com ha dit l'Agustí. N'hi ha molts més. I totes les persones que esteu aquí, que el 24 segurament, esperem, anireu i votareu a la CUP, us hem de dir que això no és suficient, que la lluita és molt més llarga, és molt més complicada, està al carrer, està a les fàbriques, està als casals, està amb les organitzacions juvenils, amb els col·lectius feministes, amb els sindicats anticapitalistes, i és aquí on hem d'anar a parar, totes i tots, perquè això precisament és crear aquestes noves institucions que estava dient. No només podem votar, com ens diuen, cada 4 anys, hem de participar activament a les assemblees, als col·lectius, a les organitzacions, als casals, a les assemblees de treballadors, on faci falta per acabar amb la barbària capitalista, perquè des d'allà no es podrà acabar, ho hem de fer nosaltres, sols el poble salva el poble, visca la terra, bufa un nou vent a Tarragona. L'altre dia vaig anar amb el meu marit i dius
edifici que està ple de merda. Ai, ho vaig sentir, que volíem fer una biblioteca així gran, maca... I saps què més vaig sentir? Que un centre de química i fins i tot un centre de turisme. No, l'última era una mesquita. Sí, és una mesquita. Pues saps què estaria aquí de puta mare? Mira, una pista de gent, aquí uns raquetes xules, la música... No, molt millor. Una discoteca. Al mig de la Rambla, 24 hores, pots anar com Ara, que també et dic que de temps ja en tindrem, perquè podem estar 4 anys més esperant i dir coses, perquè això no avançarà. Però bé, també ho penso, i aquesta casa pels colors no pot ser Bona nit, Tarragona, i gràcies per ser i per ser-hi. Quatre reflexions molt ràpides al fil del que hem dit tants companys i tantes companyes. Primer que el meu nom és David Fernández Ramos, que soc fill de la meva mare, que em va ensenyar a estimar, a lluitar i a comprometre'm amb aquesta terra i amb la seva gent, i al fil del que deia també l'Agustí, dir-vos que per nosaltres la campanya, qualsevol campanya electoral, no és ni molt menys el nostre terreny predilecte ni aquell terreny on ens trobem el nostre potencial polític, democràtic i democratitzador. Són 15 dies, efectivament, som un instrument més,
una lluita per la recuperació de la democràcia complerta, però és veritat que quan fem aquestes campanyes electorals el que fem sobretot per nosaltres és un moment d'anàlisi compartida i de reflexió compartida, col·lectiva i comuna sobre en quin moment polític estem, on volem i on voldríem arribar, què és tot el que queda per fer, que encara queda moltíssim per fer. Des d'aquesta perspectiva és obvi i àmpliament compartit que no som un país normal, ni molt menys, un país socialment just, un país que tingui plena sobirania per decidir lliurement el seu futur. Som un país amb un 25% d'atur, amb un 50% d'atur juvenil, una crisi que colpeja fonamentalment joves, dones, gent gran i els nostres nous companys vinguts d'altres latituds que han fet aquesta terra. A casa seva som un país on 1,6 milions de persones ja estan en una situació d'exclusió, marginació o precarietat social. Som un país on aquest 30% que ja està a les portes de l'exclusió, molts no saben com arribar a finals de mes, però molts no saben ni com començar-ho. Som un país, sabeu, on la verge és negra i el goril·la és blanc. Tot sempre funciona al revés. Se salven bancs, s'enfonsen pobles i persones, s'indulten banquers, s'empresonen companys que estaven contra les pitjors retallades. I avui, en aquesta lògica dels de dalt contra els de baix, en aquest món absurd, injust i desigual, dues referències avui inevitables. Una, a la vaga de dones. Avui, en aquests moments, s'està realitzant la vaga de dones, aquella que ens recorden com és la feminització de la crisi, com és aquest binomi criminal, en molts sentits, entre el capitalisme i el patriarcat. I també una segona lluita, molt silenciada pels mitjans, però que també ens recordem que és un símil i una metàfora de també la lluita que estem protagonitzant com a poble, com a societat i com a classes populars. Òbviament és la lluita telefònica. Aquells que estan més castigats, més vulnerats, més precaritzats per una multinacional que ens fa recordar avui que la crisi no és cap fatalitat, ni és una condemna caiguda del cel, sinó que és una estratègia fonamentalment de poder i una forma de gestionar això que anomenem capitalisme, que és una màquina finalment de penjar tots els límits ètics, morals, econòmics, socials, ecològics i culturals, i que és una màquina, i sempre ho ha sigut, de robar, de matar i de mentir. La història del capitalisme i la democràcia és una història absolutament confrontada i antiètica. I encara avui, en aquesta crisi que vivim, la pitjor crisi social, política i econòmica des del final de la dictadura, cal preguntar-se quanta democràcia tolerem al capitalisme. Cada cop menys, és obvi que no som un país normal també quan estem inculcats en una democràcia pervertida, tutelada, segrestada, amb el cor de la corrupció per recórrer tots els països catalans, després de la febre de l'or del ciment, després del tsunami urbanitzador, després del cicle brutal d'especulació que va combinar banca i sector immobiliari i també els ajuntaments que van ser part activa del cicle immobiliari i els poders privats que van ser còmplices. I aquell cicle immobiliari no només se'n va portar per endavant el dret fonamental a l'habitatge que correspon a cadascú i cadascuna de nosaltres, no només s'han portat per endavant 150.000 famílies desnonades al país, no només s'han portat per endavant milers de famílies encara avui hipotecades amb una crisi que ells no van provocar, no només s'han portat per endavant la destrucció del litoral ecològic dels països catalans, no només es van portar per endavant que també el sistema català de caixes, sinó que també i sobretot es van portar per endavant els miratges que tenien de democràcia local. I finalment també, com sabeu i com s'ha dit tan encertadament, estem en un estat o sota un estat que endinsa la seva genètica fundacional, una reforma impune del franquisme que encara avui ens nega com a poble, que encara avui vol segrestar urnes, que encara vol perseguir estelades, que ara vol prohibir manifestacions i que ens segueix negant la plena sobirania d'aquest país, que sigui la gent d'aquest país i decideixi lliurement el seu futur. Triple crisi política, socioeconòmica i democràtica per recordar-nos que la nostra ja és una lluita que ve d'antic i va molt més lluny encara per la sobirania sectoral i per les autodeterminacions locals. Sobirania política davant d'un estat demofòbic que ens nega a decidir d'autodeterminar-nos. Sobirania econòmica davant uns mercats voraços i carronyaires a tot el sud d'Europa i a tot el món global, i sobirania popular davant
les èlits cleptòmanes locals, anem a dir-ho. Des d'aquesta perspectiva, que són les males notícies, és obvi que hem patit les pitjors retallades, la pitjor acumulació per l'explotació, la major socialització de deute privat convertit en deute públic, com a mínim, des de principis del segle passat. 5.300 milions d'euros en retallades, que han suposat menys línies d'escoles, que han suposat el tancament de quiròfans, que han suposat la degradació dels serveis públics bàsics universals, que havien costat moltíssims anys de dura lluita d'aquells homes i aquelles dones que ens van precedir en la lluita. Avui veiem com decauen, com es denigren, com es devaluen, com es fa negoci per tot. La sanitat és un negoci, ja ho va dir el senyor Boi Ruiz, la vaga lliure en sanitat per qui se la pugui pagar, l'ensenyament és un negoci, fixem en les escoles d'escoles, les pensions també hi ha una ofensiva de 5.300 milions és el 20% del pressupost de la Generalitat. La crisi la paga i no la provocada, això pràcticament ho va dir en el seu moment Mascolell, el sector públic va pagar una crisi que no havia provocat, ho va dir l'Elena Salgado en el seu moment, quan deia que la crisi la pagarien els que no l'havien provocada, però és lícit, necessari preguntar-se si és molt o és poc en una economia de casino. Una segona trampa, la primera trampa és que la crisi és una fatalitat i és inevitable, i la segona és que no hi ha recursos, i es mantenen recursos que hi ha moltíssims. El que passa és que estan absurdament, injustament i desigualment distribuïts. Quan fèiem assemblea, sempre fèiem assemblea a peu de carrer, a peu de barri, a peu de comarca, vam decidir també traslladar 5 reflexions numèriques. La matemàtica segurament és la ciència més exacta que existeix, excepte que per alguns que no saben comptar, com el rus de Xàtiva i alguns que compten sobres i aquestes coses. Però 5.300 milions d'euros en retallades és exactament només un terç del que ens ha costat el forat que deixen les caixes catalanes, els de Penedès, els Tudor de Caixa Catalunya, el Serra. Un terç només. 5.300 milions d'euros és la meitat de tots els interessos del deute que hem pagat des de l'any 2008. Mercats financers, mercats globals, grups d'inversió, bancs catalans, espanyols i tots que s'estan enriquint cada dia a un preu, uns beneficis diaris de 6 milions d'euros només amb els interessos del deute. Mercats financers que especulen amb el sofriment del nostre país i de la nostra societat. I per allà se'ns escapa el país amb una transferència pràcticament vampírica de 10.720 milions d'euros. 5.300 milions d'euros és només i encara un terç del frau fiscal català anual. Allò que defrauden les grans fortunes, els grans patrimonis i les grans empreses. Cada un any. I no és només Pujol. Pujol hi ha el compte d'Andorra i ja hi estan els Pujols, no? I la seva camarilla. Però a Andorra hi ha 24.000 comptes corrents de ciutadans de l'estat espanyol. També estan els Carceller, les cerveses d'Am, també estan els Gòdia, també estan els Portacases, també estan els Carulla, tantes famílies que com a patró de conducta els de dalt sempre s'escapoleixen. I finalment dues dades que ens recorden que som exactament que els nostres fills segurament i les nostres nets ens ho preguntaran, segurament algun dia, si tot va millor, ens preguntaran per què ho toleràveu i per què ho acceptàveu i on naixia el consentiment. I aquí hi ha dues reflexions que valdria la pena fer, tan diferents. Una de Sigmund Freud, que deia que no calia preguntar-se per què la gent es rebel·lava, que calia preguntar-se per què no ho feia, davant la injustícia. I on naixia l'experiència, el capcot i el consentiment de la injustícia quotidiana. Molt més emancipatori, molt més polític que el moviment afroamericà pels drets civils a la dècada dels 60 del segle passat deia que el problema no és mai el que fa una minoria particularment cruel, particularment poderosa, sinó el que fem o deixem de fer la majoria amb la nostra indolència o amb la nostra exigència, amb el nostre compromís o amb la nostra passivitat, amb la nostra insubmissió o amb la nostra obediència. I aquí entren dues dades finals. 5.300 milions d'euros són exactament retallats des del 2010, és exactament el mateix que ha guanyat la Caixa i el Sabadell en els darrers 4 anys i mig. I 7.300 milions d'euros perquè retroni, retrunyi la cançó de les balances que cantava Ovidi Montllor és exactament i només 5.300 milions d'euros que pateixen 7 milions de catalans i catalanes. És exactament i només un terç de la riquesa dels 10 catalans natius. Acabo el bloc de males notícies, que són, òbviament, ràpidament volíem traslladar. Des d'aquesta perspectiva, la CUP continua sent fonamentalment, malgrat alguns esbiaixos mediàtics, fonamentalment un projecte de reconstrucció democràtica, de reconstrucció municipalista, de
construcció social i democràtica als països catalans sobre les cendres de la crisi. Després de la crisi vindrà encara les cendres de la crisi. Un procés de reconstrucció, de reactivació, de retorn de la democràcia, de reinventar-la segurament i de desagrestar-la. I el municipalisme segurament i els municipis és el nostre autèntic espai alliberat, la nostra autèntica trinxera, la nostra autèntica barricada en demostrar que un altre món és possible. La nostra trinxera, una feina aplicable a la llei verd, la nostra trinxera, una feina aplicable a la retallada de sanitat, la nostra trinxera on garantir un espai públic a l'abast de tothom, la nostra trinxera on construir una nova ètica política basada en la decència comunitària, la nostra trinxera on garantir la plena sobirania d'aquest poble i el seu camí cap a la plena independència. Un municipalisme que és d'arrel, que és de base, que és d'unitat popular, que és de cultura democràtica, que és de transformació social, que és de construcció d'alternatives, que és de pedra de sabata contra els abusos de poder, però sobretot un municipalisme que no és només institucional. És un municipalisme social que crea xarxes, que obre ateneus, que fomenta la cultura popular, que ens fa millors com a societat i que recupera allò que la crisi més s'ha carregat. La crisi pitjor que tenim són dues. Una, la crisi de les esquerres, que a vegades ens n'oblidem. La dreta sempre va a la seva i a fer punyetes, nosaltres mai ens decepciona, sabem perfectament cap al que van i com van, però el que ha sigut també és la crisi d'aquestes esquerres que finalment, com deia el 15M, estaven al fons a la dreta quan les anaves a buscar. I per això estem en un procés de reconstrucció d'un projecte emancipatori, un projecte d'alliberament, un projecte de màxima llibertat política per al nostre poble i màxima justícia social per la seva gent que endinsa les arrels. No ens hem inventat res, som pel fil roig i negre de la història i només hem agafat el bagatge, el testimoni i l'herència d'un país que tantíssimes vegades s'ha hagut d'aixecar, s'ha hagut de rebel·lar i ha hagut de resistir a tantíssimes imposicions, guerres i dictadures. Des de la perspectiva també d'una constant històrica. Aquest país només ha avançat en termes socials, en termes democràtics i en termes nacionals quan les classes populars han irromput en la solució i resolució de les crisis que vivien. I aquesta és la nostra única garantia d'un futur diferent. O dit d'altra manera, l'única estructura d'estat que realment tenim és la gent. És la societat autoorganitzada, són els moviments socials, és el fil de tantes i tantes lluites obertes que avui aquí s'han expressat i que han sigut la nostra autèntica escola de la democràcia. El feminisme autònom, l'ecologisme social, la insubmissió anticapitalista, el sindicalisme alternatiu, el moviment veïnal, tantes i tantes lluites en un país que tantes lluites ens recorden que totes les lluites són la nostra lluita. Des d'aquesta perspectiva, i ara sí que acabo, els municipis són la primera trinxera de defensa d'aquest futur que ha de venir i és també la primera línia de defensa dels serveis públics que volem, de la democràcia, que volem l'autèntic dic de contenció de l'operació de la contrarrevolució que ha liderat el règim. El règim, qualsevol sistema de poder, hi ha un sistema de poder basat en l'explosió, és qualsevol cosa menys estúpid. El sistema ja ha fet el seu pla, i el seu pla és per dalt tancar qualsevol possibilitat de canvi real a l'estat espanyol i, òbviament, als països catalans. Ells volen tancar per dalt, i ho tancaran. La victòria del PP, PSOE i Ciutadans dintre de 6, 7 o 8 mesos tancarà, obturarà qualsevol possibilitat de majoria amb el mateix esquema que fa 34 anys. Alguna cosa canviï perquè res no canviï mai. L'alternativa és el que ells tanquen per dalt, nosaltres obrir-los per baix, perquè l'únic territori alliberat del que realment disposem és la nostra pròpia vida quotidiana. Allà hem demostrat que efectivament un altre món és possible. Quan també ho dic, us ho diem des de l'anticapitalisme antropològic, que moltes ja fa molt de temps que hem canviat la pregunta de si un altre món és possible. El que ens preguntem és com és possible aquest. I finalment, per esperonar-vos i perquè, com deia Martí Pol, ve de ponent aquest mal vent i ho fa fort encara, i per això ve un altre que ve de llevant, que el farà fora, dir-vos que, com s'ha dit també, en la mateixa lògica col·lectiva, comunitària i ètica, ètico-política i cultural, que insistia en les intervencions prèvies, que el que es tracta primer és de seguir omplint els carrers de lluita. Com un mestre de lluita més, el 24, omplir les urnes, òbviament, de carrer, omplir-les de lluites, omplir-les de compromís, omplir-les d'ètica, omplir-les de solidaritat, omplir-les d'autodeterminació i omplir-les de la ferma i humil decisió de no retrocedir. És hora de governar-los, és l'hora de la gent, és l'hora de l'organització, és hora de demostrar que sí que hi ha alguna cosa, que es diu democràcia,
I és l'hora sobretot d'obrir, com ho vam fer fa molts anys i com ho ha fet el moviment obrer d'aquest país, o com ho han fet les experiències educatives, o com ho va fer la República en el seu moment per baix, la major experiència democràtica al sud d'Europa per retornar la democràcia a la democràcia. Avui es tracta fonamentalment la nostra lluita, la fe del nostre país, un refugi social, democràtic i cultural davant la pitjor crisi d'acumulació de l'associacions al sud d'Europa. És hora que la por canviï de bàndol i és hora no de que s'acabin els desallotjaments, sinó que comencin els altres desallotjaments. Desallotjar la banca de la nostra economia, la banca especulativa, desallotjar les mans privades de la sanitat pública i desallotjar les màfies dels nostres ajuntaments. Des d'aquesta perspectiva, i moltes vegades també ens ho preguntaven en la lògica, com deia l'Agustí, de l'endins i de l'enfora. No hi ha enfora, no hi ha endins de la institució sense enfora. Quan entri la Laia, quan entri el Jordi, no entri la Laia, Jordi, entreu tots vosaltres. Fa molt de temps, recordeu, que vam dir allò del cavall de Troia, del Parlament de Catalunya, reconeixent que era un territori advers, després vam dir que era Marconi d'Esparta, perquè encara ens queda molta feina per fer, perquè venim d'una crisi molt profunda, perquè encara ens hem de reactivar tots, perquè no n'hi ha prou amb el que som, perquè la unitat popular que ha de venir encara està per venir. Falten milers de boques i milers de mans i milers de companys que s'activin i que demostrin que aquest poble ha decidit constituir-se en comunitat política lliure i que no reconeix avui a l'estat espanyol ni als mercats financers ni a la troica cap autoritat política, moral o cultural sobre el nostre poble. Si al Parlament, al costat del PSOE, deien el cavall de Troia, avui cal dir, ho hem dit l'altre dia, i manlleu unes paraules del nostre company, que hem de ser mamut d'Icària, no? I per tant hem de ser també la força del carrer, la força de la convicció, la força de la determinació, la força d'aquells que hem decidit no demanar permís per ser lliures ni demanar perdó per ser. El municipalisme, els municipis, perquè no hi ha país lliure sense municipis lliures i municipis lliures sense persones lliures, és l'autèntic bastió des on podem projectar i garantir que el procés polític que vivim tiri endavant i arribi a bon port el més aviat possible. Des de la constància que les lluites no s'acaben mai, que hem d'estar tota la vida netejant els vidres, netejant els vidres, curant les plantes i curant també les vides. I des d'aquesta perspectiva, i amb això sí que acabo, quan ens preguntin per què, moltes vegades per què lluiteu, d'on sortiu, la nova política, diem, no, la nova política, nosaltres venim d'Antígona i Espartac, la nova política no gaire, amb totes les derrotes i amb alguna victòria, no? Però sempre diem el mateix, lluitem per ètica, lluitem per coherència, lluitem per conseqüència i per tranquil·litat, però sobretot lluitem per aquells i aquelles que ens han precedit en la lluita i sobretot pels que vivim, els nostres fills i les nostres filles, els nostres nets i les nostres netes, amb el desig de donar-los un futur diferent, un futur de comunitats polítiques lliures, que sigui possible la justícia social. I ho dic també perquè en aquesta campanya electoral hem vist un altre cop el fàstic i la brutalitat del racisme i de la xenofòbia, precisament quan començava la campanya, precisament el mateix dia que es commemorava a Europa l'alliberament dels camps nazis. I se'ns deia oficialment que era la derrota d'Europa sobre el feixisme, mentida parcial, perquè a l'Espanya de Franco i a l'Europa de Salazar ja va estar. Dic això des del fil roig de la història, perquè en aquests moments convulsos, en aquest món que tragina per l'horror quotidià i també de l'esperança de canviar-lo, en aquesta Mediterrània que ens banya cada dia, arriba i arriba, on hi ha 25 cadàvers avui, on la política ha estat incapaç d'impedir l'horror, d'impedir el moment de crueltat, d'impedir el moment de la humanitat. Caldrà recordar que nosaltres venim d'allà, venim d'aquells camps d'alliberats ara fa 70 anys, els que hi van morir i els que hi van sobreviure, d'aquells que el 8 de maig del 1945 van escriure des de la memòria incombustible la consigna del mai més enlloc contra ningú, i des d'aquella perspectiva d'omplim les urnes, d'aquella consciència profundament democràtica, profundament antifeixista, per dir i deixar-ho clar que aquest poble, que aquest país, que les classes populars i que municipi a municipi aquesta vegada els podem dir ben alt i ben clar, perquè bufa un bon vent, que mai més, que mai més, que mai més, que mai més passarà. Visca Tarragona.
Aquests dies vaig per arreu del camp cantant en actes de la CUP. Arribo a casa molt desvetllat perquè a tot arreu el que es pot percebre és el que ha dit que és la gent qui està ajudant a capgirar-ho tot. Ahir a Prades eren 20, avui aquí són molts més, però us asseguro que anar de ciutat en ciutat, anar poble en poble i veure l'il·lusió reflexada al rostre de la gent té un preu incalculable i és una cosa molt difícil d'explicar. Els companys de Reus em van demanar si els hi podia fer una cançó, un himne, i evidentment vaig accedir-hi. Quan al cap dels dies la van acabar, la van registrar, la van escoltar, i al cap d'uns dies em van dir: escolta'm, a Tarragona han demanat la cançó de Reus. Vaig ser per uns instants l'home més feliç del món, perquè realment bufa un nou vent. Tarragona i Reus i Tarragona agafats de la mà hem despertat, però si us plau no deixem els somnis de banda. Sense l'olor de terra humida, trepitjada pels companys que són a dalt. Obre la finestra i mira com milers de mans t'estan allà esperant. No renuncis als teus somnis, són l'inici de demà. El present és per lluitar-lo, els utòpics també sabem lluitar sense por. Per tothom, amb el cor. Juntes podem desfer injustícies, refer tot allò que altres ja van somiar. Som al sud, al nord, la terra, som països catalans, som l'exèrcit dels poemes, de carícies dels llibres i de les llibertats. Som classe treballadora, compartim suors i lluites, compartim el got i el blat, som com tu. Som futur. Som les CUP! Tantes passes enrere que un dia vam decidir dir prou. I eren poques, soles i amb por. Però ens vam conjurar i vam afirmar-nos amb les altres, mirant-nos als ulls, lluitant i unint les mans, barrejant-nos i notant els altres, com si fóssim nosaltres. Va ser així que es va acabar el temps del plany.
Vam tancar els calaixos del no hi ha res a fer i vam saber i vam afirmar que havíem estat capaces de resistir, que hem estat capaços de crear espais de dissidència, que som capaces de dir no quan cal, que afirmem amb veu alta que el futur serà de totes i tots o no serà. Som les que continuem la lluita per la igualtat de gènere, la lluita del feminisme perquè sabem que malgrat les lleis, el masclisme, a voltes disfressat però encara assassí, continua sent norma social. Som els que volem casa, sanitat, cultura, educació, transport, cures per tothom, comunicacions i alegria. Som els que creiem en la llibertat de les persones, en la llibertat dels pobles, en els drets de les minories i en la llibertat d'expressió. Som els que no deixarem de parlar català i defensarem el dret a l'existència de totes les llengües minoritzades, començant per la nostra. Som les alternatives, sempre amb plural. Som les que vivim sexualitats dissidents, religiositats dissidents, formes de vida dissidents i les volem motor d'alliberament social. Som els que no ens volem súbdits de cap rei, de cap líder, ideòleg o patum. Som vent, terra, treball, cultura, sentiment i no concebem l'odi com a motor de res. Som les que rebutgem la dictadura, també quan pren forma i estètica democràtica. Som els que treballem les imprescindibles, les explotades, les precaritzades, els subcontractats, les sense contractes, la classe obrera, dones i homes, motors de la història que els empresaris volen esclaus i mai no ho hem estat. Som els que reclamem l'autogestió de l'economia de la nostra vida, subordinada sempre al respecte per la natura i a les necessitats no incentivades de la majoria. De llevant a ponent, bufa un nou vent. I és ple de totes les veus, de tots els colors, de totes les lluites. Vent del poble, de llevant a ponent, bufa un nou vent. Bé, bona nit i disculpeu les persones que s'heu quedat dretes durant tot l'acte. La propera vegada, evidentment, haurem de fer a l'altra sala perquè l'acabarem omplint, evidentment, i així podrem estar tots asseguts i assegudes. Deia Josep Alomar el 24 de març del 1933 que Tarragona, con sus murallas, su catedral, su clima benigno, su quietud, nunca alterada por nada debido a la falta de industrias que le dieran vida y movimiento, es lugar apropiado para los zánganos que, cansados de no hacer otra cosa que chupar la sangre del pueblo que trabaja, necesitan terminar tranquilamente su vida de parásitos. Para completar su obra está la institución religiosa que con sus enormes tentáculos se cuida de tener sumidos en la ignorancia a los miembros de la clase laboriosa que todo lo produce. Avui poc ha canviat el panorama si no és pel fet que la ciutat, i no d'ara sinó de fa dies ja, té indústria. Continuem, però, generant visions negatives des de fora, quan qui ve no fa de turista, sinó de persona. Tal com explicava Matthew Tree en el seu llibre Cat, un anglès que viatja per Catalunya per veure si existeix. Tree, allotjat en un hotelet de la plaça de la Font i després de patir una forta descomposició com a conseqüència de la ingesta d'un tros de carn en mal estat, afirmava que el que millor recordava del seu viatge a Tarragona precisament havia estat l'engolidor del vàter de l'hotelet on s'hostatjava, que ho va engolir absolutament tot. I és veritat que a Tarragona els engolidors dels vàters funcionaven a nivell general de forma eficient, sempre que no haguessin de fer desaparèixer la corrupció o les males arts dels qui des de la plaça de la Font intentaven governar la nostra vida, per exemple als anys 90 del segle passat. Aleshores, els que manaven no es calia córrer, perquè passés el que passés mai ningú no piulava, mai ningú no es queixava ni protestava. Semblava realment una ciutat de zánganos, allà on vivíem, de vividors sense oposició. I és que, tal com diu la dita popular, ojos que no ven, caerada que xafes. I de Nadal a Ballesteros, l'Ajuntament local ha estat tan opac com els vidres de les ulleres dels darrers comandaments franquistes de la ciutat, que a la seva revista Tarragona Sindical lloaven Franco per la seva gran set de justícia social i per la gran consciència sindical que havia tingut al llarg de la seva vida, mentre cridaven la ciutadania i el moviment obrer sencer, local, a confiar en el nou guia de tots els treballadors espanyoles, que es deia, ho heu endevinat, evidentment, Juan Carlos de Borbón. Les porres i les bales dels grisos, mentrestant, reprimien qui no acatava i acabaven amb la vida de Juan Gabriel Najo enmig d'una protesta pels assassinats de Vitòria al carrer Unió.
Ulleres fosques dels 70, les mateixes que als anys 40 impedien veure crims com el comès en la persona de Joan Busquets, un treballador, un senyor de la Societat Agrícola de Valls, que no va venir a fer turisme a Tarragona, sinó que va ser assassinat legalment després d'un simulacre de judici el 9 de novembre de 1940. Dic legalment i dic 9 de novembre, sense apel·lar a les casualitats perquè no crec en elles, però són dues dades importants per tenir en compte a l'hora de parlar del nostre actual alcalde, Ballesteros. Sense cap mena de dubte, antifranquista, però alhora un senyor que assumeix les lleis injustes que ens impedeixen, per exemple, celebrar el referèndum d'autodeterminació i fins i tot una consulta ciutadana, recordem el 9 de novembre, per saber si volem continuar a Espanya o ja ens hem apartat definitivament. Perquè sí, senyores i senyors, 74 anys després de que Joan Busquets fos assassinat a Tarragona, després de passar un any sencer tancat a Pilats, el mateix dia, l'actual alcalde tarragoní va negar el pa i la sal a qui des de la capital del camp volia exercir la democràcia des de baix i consultar què volia la gent. Ballesteros es diu socialista i de fet milita un partit que es diu PSC, un dels 3 partits que en aquesta mateixa campanya electoral han negat debatre què proposen per a la ciutat, amagats darrere d'un pacte de por, de no participació en cap debat públic que no inclogués a ells 3 i iniciativa i punt final. Més ulleres fosques, més opacitat. Tal com diria Maria Mercè Marçal, 3 voltes no rebels sinó patètics. Aquests socialistes tarragonins que no es diferencien en res dels seus antecessors convergents i populars, ni tan sols amb el seu agenollament convençut davant de l'Església, una església catòlica i romana, tarragonina ella, que no paga l'IBI però que el pagarà. Avui comandada per un ultra de la fe i dels diners. I algú dirà, per què parlem del cap de l'Església amb un debat municipal? Home, doncs perquè l'ultra dels diners i de la fe, com tots sabeu, i totes també, es diu Jaume Pujol. I demana expulsar del país els imams radicals, ell que és el capo di capi de l'Opus Dei local. Pujol, no el corrupte, sinó el corruptor, i alhora que salva ànimes els diumenges de 12 a 2, condemna els nostres cossos, els nostres pobres cossos, quan insisteix evangèlicament en la privatització de la sanitat pública de la mà i del braç incorrupte, aquest sí, de la xarxa Santa Tecla. I hauríem de recordar Ballesteros, perquè de Pujol ni la memòria es pot salvar, els noms de molts altres socialistes que quan calia van estar al costat del poble i de la democràcia, com el mateix Josep Bru, un tarragoní que posà la seva vida damunt del tauló de joc com a socialista i catalanista i defensar les idees i la terra alhora, sense cap problema, en els combats d'Andalusia, a la batalla de l'Ebre i més tard també a les planes d'Occitània i les files de la resistència antifeixista, i que entenia perfectament que l'internacionalisme és absolutament incompatible amb la defensa de la terra i és a la lluita contra la dreta, en el combat antifeixista, on les persones que volem igualtat, llibertat i justícia ens hem de trobar, no el dels pals a les rodes a l'autodeterminació, ni en l'opacitat ni en les ulleres fosques. I els socialistes, els que se'n deien, no aprovaven lleis que feien fora de casa seva la gent que no podia pagar el lloguer o la hipoteca. Altres temps en què un alcalde que s'autodefinís com a socialista com Ballesteros mai s'hauria assemblat tant als seus rivals polítics com ara, ni hauria anat de bracet amb ells a l'hora de negar que puguem saber, per exemple, quin aire i quins productes tòxics respirem les tarragonines i els tarragonins. I és que el Partit Popular, el PSC i Convergència i Unió són les marques electorals que garanteixen la impunitat total de Repsol, per exemple, i de qualsevol altra fàbrica o fabriqueta que produeixi productes tòxics, a la qual li surt més barat encara avui llançar-los a l'aire de totes i tots que no tractar-los adequadament. L'imperi dels diners i de l'opacitat, més ulleres fosques, dels diners per a uns pocs que no arriben a l'1% de la població de la ciutat de Tarragona, però que aquí continuen tallant el bacallà. Serà per poc temps.
El dia 24 la CUP entrarà a l'Ajuntament i aleshores, tingueu-ho clar, tot començarà a canviar, perquè si no, no seríem aquí, perquè nosaltres per poca cosa no mos hi posem. I la primera... La primera publicació, ja que avui s'ha parlat molt de revolució, escrita en català a Tarragona, es deia Lo que passa. I afirmava que, en un dels pocs números que va sortir, que el nostre humil concepte, el que succeeix, té una explicació senzilla. El poble, i sobretot el poble liberal, perquè la revolució s'ha fet a mitges. Aquí no n'ha hagut cap, però en aquell moment s'havia fet a mitges. O dit d'una altra manera, no s'ha fet en el terreny pràctic que desitjava la gran majoria. El poble esperava, confiat en la revolució, grans reformes. I mira amb recel que en el temps que porta no s'ha fet res de res. El poble sospirava sobretot per les grans economies que devien fer suportable la situació per demés angustiosa. I contempla que fins ara els homes de la revolució no van pel camí de fer-les. No era una revista del 1978, d'aquesta transició. Era un setmanari del 1868. Producte local de la Revolució de Setembre, anomenada la Gloriosa, que va tenir per epicentre els ajuntaments. I a Tarragona, una falsa esquerra va anunciar el pa sencer i va repartir com la resta de països catalans i, com sempre, només les molles. No era 1978, però s'hi semblava moltíssim. Quan diem que no ens hi posem per poca cosa o que volem el pa sencer, tingueu en compte que no som només eslògans electorals, que nosaltres no repetim les mitges tintes i que el que estem dient és allò que farem. Sabem que la revolució, els canvis, són possibles només si ens els creiem. El mateix Josep Alomà, aquell que citava al començament, és un bon exemple d'això. Paleta de professió, esportista, obrer compromès, lector a totes hores, pensava que era l'educació allò que podia moure el món. I s'hi va posar. En 2 setmanes va ser l'encarregat d'escolaritzar la totalitat de la població infantil tarragonina. I per primer cop això es va fer en català, a través del Consell de l'Escola no bonificada. Fins aleshores l'escola era només un dret, a mitges, però voler és poder. I el 1936, Alomà i molts altres van voler i van poder. Avui optem pel mateix, per voler i per poder. Perquè, tot i que venim de 1000 derrotes, tal com deia aquest vídeo, de 100 silencis, de fer tantes passes enrere, fa temps que vam decidir dir prou. Ens vam barrejar, ens vam ajuntar i vam tancar en el calaix dels mals endreços el no hi ha res a fer. I sabem amb totes les lletres que per canviar-ho tot no n'hi haurà prou amb els vots de les urnes, que allò imprescindible és que abandonem els confortables espais on fem vida militant, els que en fem, i que abandonem els sofàs de la resignació, els que no en feu, i encarem el combat per transformar la realitat que ens envolta, i no només nosaltres, sinó totes i tots. Avui sabem que ho podem tot, i que ho volem tot, i que ho volem ara. Renunciar-hi per prudència o responsabilitat només ens podria portar, com el 1868 o el 1978, a ser imprudents i irresponsables, a sumar por i silenci, a no notar el vent que bufa. Avui tenim ben clar que som naltros qui el pot fer bufar. Per tant, de llevant a ponent, ja ho hem dit un munt de vegades, bufa un nou vent. Però aquest vent, tinguem-ho clar, és el vent que nosaltres fem bufar. És vent del poble i és el nostre vent. Visca la terra i visca el poble! Sincerament, molt poc a afegir a tot el que s'ha anat dient per part dels companys i les companyes, i la veritat és que és fantàstic perquè la unitat popular no només és la lluita al carrer, sinó també aquesta capacitat d'afegir-nos unes i altres als discursos i de veure com coincidim la majoria de nosaltres. Només recordar-vos que les eleccions municipals del 24 de maig no són unes eleccions normals i corrents per coses que s'han estat dient. Ens trobem en un moment en el que d'una banda la gent ha constatat, el que hem estat repetint, que el règim espanyol no és res més que l'herència dòcil de la dictadura franquista, la mateixa dictadura que afirmava antes roja que rota, quan en realitat ni volia que fos ni rota ni roja. I ens trobem en un moment també en el que la gent ha constatat que aquesta gran crisi no ha estat res més que una gran estafa, com han explicat molt bé els companys i companyes, per tal que els rics
no deixessin de ser rics a costa de fer més pobres els pobres. I això no ens ho inventem nosaltres, i això ho pot veure tothom qui encara no ho hagi vist, amb exemples molt senzills. Només cal que mirem els bancs i les grans empreses energètiques, que alhora que tenen grans quantitats de beneficis estan desnonant i estan fent talls de subministrament elèctric a famílies que no poden pagar. I això ho podem veure també, que aquesta crisi és una gran estafa, mirant l'empresa Movistar, que alhora que té uns guanys astronòmics està mantenint en condicions que podem afirmar que són condicions d'esclavatge del segle XXI a una part dels seus treballadors, als quals els donem tot el nostre suport perquè estan desenvolupant una vaga indefinida i totalment silenciada. Afirmem, per tant, que el 24 de maig, que aquest diumenge hi ha unes eleccions que són importants i que han de posar de manifest si la gent continua donant el seu suport i continua confiant en aquells partits que de manera activa o de manera passiva durant els últims mandats han estat contribuint, repeteixo, de manera activa o de manera passiva a la situació en la que ens trobem, o si per contra la gent decideix apostar per un vot crític i més útil que mai. Quan les CUP fem aquests discursos ens trobem que alguns ens critiquen perquè no concretem. Diuen que no som capaços de fer propostes per la ciutat. És fals. La CUP de Tarragona, com les CUP arreu dels països catalans, treballem per donar una resposta a l'actual situació d'excepcionalitat econòmica, social i nacional justament amb això, amb propostes arrelades als municipis, perquè el nostre ADN és, sense cap dubte, municipalista. I l'altre dia llegíem al diari que un periodista deia de nosaltres que érem lleixiu. I ens va agradar. Ens va agradar perquè justament el divendres fèiem una xerrada que portava per títol Ni un pam de net, connexions sospitoses en la gestió municipal, que aviat penjarem a les xarxes per a aquells que no vau poder venir. I resulta que quan fèiem aquesta xerrada en plena campanya electoral, tots els partits, com abans comentava el Carles, s'apunten o diuen que estan a favor de la lluita contra la corrupció, que estan a favor de la transparència. Us convidem a que penseu, a que reflexioneu, a que esgrineu si tots aquests partits han fet alguna cosa abans de parlar molt en època electoral relacionada amb la corrupció. Us convidem a valorar, a esbrinar si aquests partits han fet alguna cosa relacionada amb la transparència, quan a dia d'avui la CUP de Tarragona encara estem esperant a que la resta de partits facin una cosa tan senzilla com és fer públic de manera formal el pressupost de les seves campanyes electorals i quan cobraran els seus regidors i regidores i càrrecs de confiança. No ho han dit això encara. Ens agrada que ens diguin que som pur lleixiu. Ens encanta. Ens sentim pur lleixiu. Volem fer net a l'Ajuntament, igual que ho han fet els nostres companys de Reus, i igual que ho hem estat fent sense tenir representació a l'Ajuntament, perquè hem estat capaços de portar no només 1, 2, 3, sinó 5 casos davant de la Fiscalia sense tenir representació a l'Ajuntament, perquè això és una qüestió de voluntat política. Ho seguirem fent. I no ens tremolarà el pols ni ens tremolarà la veu quan haguem de denunciar a tot aquell o tot allò que atempti contra les classes populars i aixecarem tantes catifes com calgui. Anem a fer net, efectivament, com han fet a Reus. I això és una proposta concreta i és una proposta arrelada i a més és una proposta fonamentada en un treball real que va més enllà de 15 dies de campanya electoral o d'un parell de mesos de precampanya. I en tenim més de propostes concretes. Proposem municipalitzar els serveis públics, garantint el 100% del control pressupostari a serveis com la recollida de la brossa, que per cert la van portar a la Fiscalia, les llars d'infants en mans de Florentino Pérez, o l'aigua. Proposem salvaguardar i ampliar els espais verds i agrícoles urbans i periurbans. Proposem garantir un control de la qualitat ambiental de l'aire que respirem, ho comentava perfectament el Jordi, començant per fer l'estudi al Polígon Sud, que aquesta ciutat, amb aquest tripartit a l'ombra entre el PSC, Convergència i Unió i el Partit Popular, estan negant. Proposem també fer i aplicar un pla local d'habitatge real.
pujant l'IBI als grans propietaris, que són els bancs, però també aquells particulars que tenen un gran nombre de pisos en les seves propietats i també l'Església. I proposem també expropiacions, perquè tot això no ens ho inventem nosaltres. Ja ho preveu la llei catalana de l'habitatge del 2007, que podrien haver aplicat a Tarragona i que no ho han aplicat perquè no els hi ha donat la gana, perquè no hi ha voluntat política. Que hi hagi cases sense gent mentre hi hagi gent sense cases. Proposem també un pla de xoc contra la pobresa, que entre d'altres coses ha d'incloure la creació d'ocupació en condicions laborals dignes. Proposem facilitar l'organització de la gent, el teixit associatiu. Volem que el paper de l'Ajuntament sigui d'ens facilitador i que deixi d'actuar fiscalitzant, entorpint, castrant tota mena d'iniciatives populars que podrien estar millorant els nostres barris i que afavoririen la cohesió social i que no poden dur-se a terme perquè l'Ajuntament posa una i altres traves i la gent que estem organitzats i organitzades ho sabem de sobres. Proposem afavorir la mobilitat a peu, en bicicleta i en transport públic, ampliant les vies per vianants i bicicletes i ampliant les franges horàries, les línies de bus i reduint tarifes, perquè l'aposta per la mobilitat sostenible no pot quedar en una simple eina de recaptació, com ha fet el govern socialista. Proposem combatre de manera real la violència masclista, des de la més subtil, com explicava la Marta abans, que és la pressió estètica, o per exemple l'assetjament de carrer, fins a la més crua, que són els assassinats. Volem erradicar la violència masclista a la nostra ciutat i això requereix un compromís. Volem auditar el deute, conèixer d'on provenen els sobrecostos de les obres faraòniques i depurar responsabilitats. Proposem aturar-nos abans de generar un nou endeutament amb uns Jocs del Mediterrani que no necessitem i que preveuen, entre d'altres coses, la construcció d'una anella olímpica al mateix lloc on hi ha una escola en barracons des de fa un munt d'anys, que pot Proposem fer una radiografia veraç que posi de relleu quines són les necessitats reals de Tarragona i això ens explicaven ahir en una assemblea els veïns i veïnes de la Floresta, que ho van fer ells sols i soles sense l'ajuda de l'Ajuntament perquè és de sentit comú. I posteriorment amb aquesta radiografia proposem emprar els pressupostos participatius, que per cert alguns també s'han afegit. Recordem que portem 3 anys reivindicant pressupostos participatius sense que ningú ens faci punyetero cas. Proposem emprar els pressupostos participatius per concretar les actuacions prioritàries. Proposem apostar per la restauració dels edificis de titularitat pública que cauen a trossos, les grans runes, ja les coneixeu, per donar resposta a les necessitats prioritàries que es consensuïn. I probablement veurem que allò que és prioritari a la ciutat no són els Jocs del Mediterrani, són les llars d'infants, són residències per a la gent gran, són centres de dia, són centres culturals, són equipaments per a les entitats i moltes més coses, però no els Jocs del Mediterrani. Propostes que recollim en un programa que més que electoral és un programa d'acció política dins del món institucional, perquè recordem que la lluita està dins i fora, proposem garantir la seguretat ciutadana. I parlo de seguretat ciutadana, des de la CUP parlem de seguretat ciutadana, perquè ja és hora que nosaltres també furtem les paraules al poder, que sempre són ells els que ens roben les paraules i les buiden de contingut. Ara nosaltres els hi robarem amb ells i les omplirem de contingut. Seguretat ciutadana, quan nosaltres parlem de seguretat ciutadana, no té res a veure amb el discurs que fa aquest polític conegut de la ciutat, aquest discurs xenòfob, populista, electoralista. Seguretat ciutadana per nosaltres tampoc no té a veure amb aquesta excusa amb la qual ens han colat una llei mordassa per poder aniquilar totes les respostes socials que vindran a partir de les properes ofensives neoliberals. Per nosaltres, seguretat ciutadana té a veure amb que la gent se senti segura. I quan se sent segura la gent? Doncs quan té garantit l'accés a un habitatge, a una sanitat, a una alimentació i a una ocupació digna. Això és seguretat ciutadana. I ho dèiem l'altre dia en aquest debat de TV3 on els grans partits no van voler venir a dialogar amb nosaltres, malgrat el PSC té a les seves banderoles més diàleg i participació. Ho dèiem en aquell debat. Les càmeres de vigilància, amb el nostre paradigma de seguretat ciutadana, on han d'estar veritablement són a dins dels consells d'administració de les grans empreses que sembla que governen aquesta ciutat.
La CUP entrarem a l'Ajuntament el proper 24 de maig, tingueu clar, que ho tinguin clar, que entrarà la lleixiu. I aquesta petita victòria no només serà de la nostra assemblea, serà una petita victòria del conjunt d'organitzacions polítiques, combatives, treballadores de la ciutat. Serà una victòria de l'esquerra independentista, de l'esquerra anticapitalista, serà una victòria de totes les entitats, de tots els centres socials autogestionats. Serà una victòria de totes aquelles persones que aposteu per una societat més justa, més igualitària, més solidària, més respectuosa, més lliure en definitiva. Serà una petita victòria de tots nosaltres i totes vosaltres. I la CUP serà present a l'Ajuntament la propera legislatura, però les escletxes que podem obrir, perquè som tan corrosius que estem disposats a obrir tantes escletxes com sigui possible dins d'aquest règim, aquestes escletxes que nosaltres podem obrir només es poden eixamplar amb la mobilització popular, combativa, potent, a fora de les institucions. I això ho hem corroborat, això ho hem constatat. Si avui en dia es parla d'independència no és perquè sí, és perquè hi ha hagut un desbordament popular al carrer, que ha omplert les places, que ha omplert tots els carrers, i per això avui es parla d'independència. I si es parla d'habitatge és perquè hi ha hagut un treball constant, valent, combatiu, per part de la plataforma d'afectats per la hipoteca. I si es parla, o si s'ha parlat en algun moment de llistes d'espera o dels consorcis sanitaris, és per la lluita valenta i decidida de tots els grups en defensa de la sanitat pública. És per això que s'aconsegueix situar en l'agenda política, en el centre de les agendes polítiques, determinades qüestions, per la lluita fora de les institucions. I és amb aquesta lluita que la CUP tindrà sentit que estigui dins de l'Ajuntament, amb aquesta lluita, i nosaltres ens comprometem a falcar-nos-hi. I és amb les lluites populars, que són imprescindibles, repeteixo, perquè la CUP tingui sentit a dins de l'Ajuntament. Per això nosaltres, evidentment, demanem el vot per la CUP el 24 de maig, però deixant clar que cal mobilització, que cal organització a les places, als llocs de treball, al centre d'estudis, a les nostres cases i als nostres dits, com s'ha estat repetint durant tot l'acte. Això és imprescindible. Per últim, el 24 de maig volem el vot per la CUP. I el volem per poder avançar en aquest procés d'independència, per canviar-ho tot, que el Santi ha explicat a la perfecció. Un procés, però, al qual hem de ser capaces d'incorporar aquelles persones que no combreguen amb la nostra idea d'independència, que no combreguen amb aquesta idea de sobirania, però que sí que combreguen amb la nostra lluita social. Hem de ser capaces d'incorporar aquesta gent. I aquelles persones que estigueu aquí, que us trobeu en aquesta situació, a vosaltres us diem que també formeu part del poble català, del poble treballador català, malgrat us sentiu espanyols, i que vosaltres també sou imprescindibles per a aquest procés cap a la sobirania del nostre poble, però una sobirania plena, política, econòmica i social, una sobirania que no té res a veure amb el que volen Convergència i Unió i aquells que els hi donen suport. Una sobirania absoluta, total, i per això, amb aquest nou vent, que és 3 voltes rebel i que és hereu de tots i totes les que van lluitar abans que nosaltres, amb aquest nou vent capgirarem la història també a Tarragona. Visca el poble i visca la terra! Thank you.